El ple municipal d'aquest mes ha autoritzat a Taigua a concertar una operació de crèdit. Aquesta acció ha de servir per finançar la millora de les instal·lacions i infraestructures de l'empresa municipal. Així es va aprovar per unanimitat de tots els membres al Consell d'Administració celebrat aquest dimecres. El pressupost de Taigua per aquest any contempla 8,3 milions d'inversions. 2 milions s'assumiran amb recursos propis i els 6,3 restants es gestionaran amb un crèdit a llarg termini. Es mantindrà, això sí, 1,5 milions com a marge de tresoreria. Un estudi i un informe avalen la capacitat de Taigua per assumir aquesta operació. D'altra banda, el PSC ha aconseguit un acord amb l'equip de govern per elaborar un programa d'ombres de qualitat a l'espai públic. S'estudiarà quins espais cal protegir i es durà a terme una prova pilot aquest mateix estiu. La moció aprovada també impulsarà un pla contra la vulnerabilitat a la calor amb atenció especial als col·lectius de més risc. En la sessió plenària d'aquest divendres, ni el Partit Popular ni Vox han aconseguit el suport de la resta de grups en les seves propostes relacionades amb la lluita contra les ocupacions. El PP demanava que Terrassa incorporés les mesures dels protocols aplicats a Badalona i Santa Coloma de Gramenet. Vox reclamava l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa a les recomanacions del Col·legi d'Advocats de Barcelona en aquest tema.